las prefieren rubias. Molt bona tarda a tothom i benvinguts al darrer dia del concurs del Festival Internacional de Curtmetratges de Pineda de Mar. Oh, Jane! Has vist? Quantíssima gent ha vingut a veure'ns! Bé, potser no ens han vingut a veure nosaltres, Potser han vingut a veure els curtmetratges. Oh, no! I jo, de mi també, canviaria per si no ens entenen. Ok, Sònia? Si m'entenen, sí! No, que no ens entendran pas si continuem així. Ah, no? No pas. Així que anem tirant milles, reina, Ens hem tornat? Sònia? Bueno. Avellaneda. Alias Marilyn. And me, gràcies per presentar-me. Gràcies, Joan. I jo ja ho sabreu també, Ani Méndez, des de dilluns, dimecres, dimarts, dijous, i ens hem compartit aquí. I que una cosa també, gràcies. Gràcies per venir. Exacte. Per cert, les caballeros també les prefieren morenes, ok? Yes. Thank you. Yes. Molt bé. Amb els roges també. Sí, bueno, però estem aquí nosaltres. Una sessió com la d'avui no seria, el mateix sense el talent musical de casa nostra. Talent musical, talent local. Ok? Ai, mira, estic llegint el teu, reina. Ai, no em diguis. M'he tornat Marilyn, jo ara. Sí, mira. Continua tu, Serà reina. perquè els cavallers les prefereixen roses i t'has ficat una mica envejosa i acabo de fer un pareat. No, són les lentilles. Para que luego digan que Marilyn era tonta. Has acabat? D'acord. Són les lentilles, coi, que mai me'n fico i avui me n'he ficat. Ostres. Les ulleres. Al tanto. Vale. Bé, continuem, doncs. Sí. Aviam, qui ve avui d'artista a continuar tota la vetllada i estar amb nosaltres fins a les 9? Qui ve? Home, tu tens aquí, Ah, sí, reina. qui ve? Qui ve? Doncs mireu, ve, el que tu deies, tenim un talent local. Local, el que dèiem l'altre dia, no cal anar fora, aquí tenim a Pineda, un talent de proximitat i de qualitat que és, sense més dilació, l'Escola Municipal de Música de Pineda de Mar! Sònia. Sento, se m'escapa. Ok. Bé, avui, si de cas, ja van escoltar el dimecres, em sembla, vam escoltar una de les versions de lo que era Mac 2, el Over the Rainbow. Però em sembla que cal també obrir poros i que ens entri bé el fet de somiar en un món millor, perdoneu. Per tant, tornarem a gaudir d'aquesta cançó, aviam si ens empapem bé del tot. Així que obrim els poros, agafem totes les vibracions i l'Escola de Música, quan vulgui, estem aquí, tots plegats. Jo és que m'haig de treure les lentilles, poder ara. Faig com el perro andaluz de Buñuel i m'estic aquí. Vols la sabeu? No, home, és gaudir simplement del... Ara venen per aquí, hola, d'acord. Thank you. Us deixem amb el tema del Mac 2, Over the Rainbow. I la seva directora, Rocío Pinto. Ai, fantàstica. Gràcies. Gràcies. Que se'n va cap a un altre cantó, amb els papers. Sònia, carinyo, pots anar continuant tu mentre jo recullo el paper. Vale, obrim... Sí. Sí. Bé, aquesta sessió és un homenatge a la passió, al talent i a la dedicació que ens uneix com a comunitat artística local. Aquesta primera actuació que hem sentit ens transporta a un
Un mantra. Un mantra, sí, que necessitem un mantra, tu i jo, sí. Totalment. És un mantra. Ens transporta un món de bandes sonores. Els nostres joves músics ho han fet amb tot el cor. Se'n suma energia i emoció a l'ambient. Ho sentiu? Doncs dono pas a la meva companya. Gràcies, carinyo. Avui divendres tenim una sessió fantàstica, començant pels treballs locals, que han decidit Cinemark anomenar Mostra Maresme. És un moment molt especial per nosaltres, ja que projectem el talent juvenil que cou aquí mateix, a casa nostra. Veurem el reportatge Cosmos, fet pels alumnes de l'Escola Especial Horitzó, i 3 treballs de ficció d'Elies Euclides, titulats Camins, refugis, somnis, passen pàgina i stop motion. Us puc ben assegurar que són treballs d'escola que demostren una gran creativitat que... Mare de Déu, com estic avui. Havia de fer els exercicis que m'havia dit l'Ani, però ho sento. A veure si m'ajudeu. Creativitat. Gràcies. I Gràcies. Així ho fem més interactiu. Gràcies, Sònia. Projectem primer, doncs, el treball del grup Horitzó, Cosmos. Sònia? Quina meravella. M'està encantant el tema de la Mostra Maresme, M'està encantant. No sé si per aquí ha pogut arribar algun responsable del grup Horitzó. No? Val, doncs bueno, cap problema. Igualment m'encanta que es pugui donar veu a tot tipus de gènere i de persones, perquè per això tots formem part d'aquest planeta. Per tant, que bonic. Gràcies, Cinemark, per obrir aquesta nova... aquest nou apartat dintre del que és el cinema. Molt bé. Què més tenim, Sònia? Doncs seguim amb joves promeses i joves talents i talentes, i d'Elies Euclides farem pujar. Porfa, que se't senti bé. Sí, gràcies. No moguis, que si no allà mateix... Gràcies. Però no marxis, Clar. Farem pujar, si és aquí, a la Gemma Aparicio, que és la professora d'Elies Euclides, i és aquí. Sí, obrim. I també alguns alumnes, com la Mariana Guaué, ho he dit bé? I, no? Com que no? No ho he dit bé o no hi és? Mariana Guaué. I què he dit abans? No sé, però pugeu. Puja! I Salvet Macià també. Macías. Estamos que lo damos todo, ¿oyes? Venga, un fuerte aplaudiment, gracias. Que baixin totes, és aquí només 2. Bueno, tanquem. Aviam, si seguim. Mireu, ara venen tots els alumnes. Nosaltres presentarem 2 curtmetratges, són de l'Institut Euclides, i presentarem 2 peces. Una va ser premiada en el CAC fa un parell de cursos, que es diu Camins, refugis i somnis, i que ens representaran la Mariama i l'Isabel. I el segon curtmetratge és un curtmetratge fet amb stop motion, amb la tècnica, i l'han fet la Malak, la Hiba, la Irra, que també us explicaran una mica la Dina, i la Irra, i us explicaran una mica en què consisteix aquesta tècnica i una mica quines són les seves propostes. Merci. Hola, bona tarda, som la Mariama i jo l'Isabel, i estem molt felices d'estar avui aquí perquè de tenir aquesta oportunitat de que el nostre curtmetratge sigui vist per tantes persones, perquè ens ha tomat molt esforç i ens agradaria que ho veiéssim i ho disfrutéssim tant com nosaltres hem disfrutat gravant-lo. Sisplau, gràcies. Hola, som la Dina, la Malak i la Isra, i avui us presentarem un stop motion que es titula Trencar l'estereotip, i ens agrada molt fer-ho, ens ho hem passat molt bé. Hem utilitzat la tècnica stop motion, que tracta en fer moltes fotos
en plan, mover les figures i quan s'ajunta formar un vídeo. No, res, només dir que els 3 cursos es projectaran de manera continuada, sí, seguida. Gaudiu. Fantàstica mostra aquesta, la que hem vist. Jo us animo a continuar treballant perquè és així com es perfecciona la tècnica i teniu molt a dir en aquest món. Bé, anem a ambientar una miqueta més de música. Estan pujant els nostres intèrprets, no? Que ne vagin preparant, si de cas, sisplau, que amb molta cura han creat un repertori amb entusiasme. Ho dic perquè així, mentre jo vaig parlant, pugueu anar muntant el que necessiteu i així anem a via. No sé on sou, si m'esteu escoltant o és que no... Ah, esteu darrere? Oh, fantàstic! Doncs aneu-vos posant, sisplau, que us vaig presentant. Bé, la música no només es toca, sinó que es viu. Prepareu-vos per gaudir... Caram, tu, molt bé. Una interpretació plena de força, ole, actitud, nena, endavant, i molta sensibilitat. La cançó Audition, del film La La Land. Sisplau, tinc unes ganes de gaudir. La gallina de piel. No? No, ho he dit adrede, no és que m'he equivocat. De normal m'equivoco, però ara ho he fet adrede. Com deien els Goma Espuma, la gallina de piel. Doncs sí, aquestes joves i aquests joves talents que tenim a casa, doncs és el que diu la companya Ani, els hem de donar veu, mai millor dit, literal i metafòricament. Ara farem un petit viatge, continuem a les bandes sonores i farem un petit viatge als anys 50. Algú ha viscut als anys 50? Segur que no. Ai, sí que m'enrotllo, perdoneu. Sí? Als anys 50? Clar, jo sí! Oi, nena, gràcies! No me'n recordava. Vols fer el favor? Sí, perdó, sí, tens raó. Viatjarem als anys 50, un univers carregat de música, d'emocions, de primeres experiències, de tentacions. I qui no ha viscut tot això en algun moment? Els 50, els 60, els 70, els 90? I que no es perdi mai. Ok, Jane. Sí. I la complexitat de créixer. És un film que qui no ha ballat amb les seves cançons? I qui no recorda que el cor mai segueix les regles quan les hormones són les que manen? Caram, tu, escolta'm, jo m'he quedat ja bocabadada, no sé si anar directament al tanc. La seva veu i sensibilitat, no sé si continuarà cantant la mateixa noia, sí? Ara després em tornaràs a dir el nom, Reina, perquè se m'han anat, M'agradaria dir-ho, d'acord. Helena, gràcies. Helena en Bach, molt bé, gràcies, Joan. I de cognom? Sí, després, és que si no, no tirem milles. Molt bé. Ens cantarà un tema de Gris, com ja podem veure aquí, The Worst Things I Could Do. Prepareu-vos per emocionar-vos. Moltíssimes gràcies, noies. Aplaudeixin. Vale, sí, perdona.
Sònia! Marilyn! Millor, eh? Respira aquesta dona. Sí, ara, sisplau, no t'enrotllis, amiga. Una coseta només vull especificar els noms de les dues cantants, a part de la Rocío Pinto, que ja la coneix tothom aquí, és Elena Catalán i Mercè Faro. Un fort aplaudiment per aquestes cantants. Correcte. Què tal el viatge? Qui ha dit uau? Això és un fan. És un fan, sí, segur. És un fan. Com a clar. I tant. Bueno, ara anem a un altre viatge. Per això deia què tal anàveu. Si teníeu jet lag, no m'enrotllo. Per què? Perquè aquest viatge, ostres, aquest viatge a tela, és un viatge més introspectiu. Sí, estic seguint el guió. Més introspectiu, més íntim. No, carinyo, no. Ara ve el descans. Ai, Déu meu! Sí, has arrencat un full abans. Sí, bé, té. El cap. Marilyn, here you are. Ok. Thank you, you can read it if you want. Vale, doncs arribem a descans. Que és un petit descans de 10 minuts, o sigui, 10 minuts. Us convidem a que estireu les cames i respireu per afrontar un nou viatge. I sobretot, ja sabeu, els que heu vingut, compreu. Us en recordeu d'aquesta paraula? Aquí estan els voluntaris, a part de la Angie, de l'Eusebi i de la Farners, tenim altres voluntaris de l'escola Euclides també, que ens ajudaran a vendre les profetes. I recordeu-vos que no podeu marxar fins que al final de tota la projecció es fes la rifa, no? Es farà la rifa, això, el sorteig, i amb una mà innocent o 3 mans innocents traurem els números. T'has adonat que la gent ja s'aixeca? Sí, però jo segueixo parlant ja. Ara és el meu moment, ara segueixo parlant. Qui vulgui que es quedi escoltant-me. Sí? Quina cosa? Fins després, no? Ara sí, Prepareu-vos que farem un viatge. No m'ho diguis, introspectiu? Introspectiu. Heu comprat? Ok. Doncs ara sí que farem un viatge introspectiu, íntim, i no, ja està. De vegades no calen paraules. Punto pelota. I ja està. És tot un clàssic de la nostra literatura i del cinema català. La música que escoltareu està plena de nostàlgia, emoció, subtilesa, i ens connecta amb la força i la fragilitat Ja està. dels personatges. Hosti, t'has fotut el personatge de Marilyn a dintre, Ah, sí? Molt a dintre. Ja? Molt bé. Amb gran delicadesa els nostres músics, que estan per aquí, suposo. Aló! Rocío, sisplau. El teu lloc, gràcies. Hola. El teu nom? Mira, la Mercè Faro, que ha cantat la primera, és veritat. Molt bé, interpretaran La plaça del Diamant, que va estar composta per Ramon Muntaner per fer la pel·lícula que porta el mateix títol. Gaudim que la música ompli els vostres cors. Felicitat. Sí, no hi ha ningú, el canal també, i canviem bàner, i fins que no hi hagi el bàner no posem l'acril. Aviam, no sé si... Veritat que ara, sisplau, no sé per què no baixeu. Han baixat i aquestes noies, aviam, ara mateix... A veure... Sí, el que passa que estic buscant de l'organització.
Sí, més que res perquè ara mateix... Sí, ara, la Maria, gràcies. Bravo! Hi ha hagut un petit... que ho farem després. Moltíssimes gràcies, un gran aplaudiment per l'Escola Municipal de Música de Pineda de Mar. Fantàstic, sí, la veritat. Continua. Bé, és que em ric perquè ara un altre viatge, o sigui, no parem, viatge tras viatge. Jo ja estic col·locat de tanto viatge. Bé, ens endinsem a la selecció de curtmetratges d'avui. Preparats per viatjar al món màgic del setè art? Com que no? Va, la porta oberta i ja pots marxar, que us compro. No, què és això? No. Hem vingut aquí per això. Continuem. Vale. Lo que me faltaba, que ya me has distraído, lo que yo que con una mosca, pues ya... El primer treball, Marilyn. Gràcies, Jane. El primer treball que veurem es titula A una bala, dirigit per Jordi Calvet. Un curt intens que ens parla de decisions límit i de com, de vegades, la vida pot canviar en un sol instant. I saps què passa, també? Em sembla que tenim aquí el director, el mateix Jordi Calvet. Per tant, jo agrairia si pogués pujar, sisplau, per fer unes petites paraules. Sí, que ens expliquis com ha quedat la història. Unes breus paraules, així podem emetre. Deixa'm. Hola. Fort aplaudiment, Jordi. Estic al LinkedIn. Bon vespre a tothom. Res, molt content d'estar aquí. No us explicaré molt perquè ara ho veureu, però simplement comentar que aquest és el meu segon treball com a director, després del primer TACDIT que va anar molt bé, vam guanyar 100 i pico premis, i aquest doncs també ha començat molt bé. És una història especial, perquè sempre diuen això de barrejar gèneres no va bé, has de fer comèdia, thriller, jo us ho he barrejat tot, i a més amb un càsting que déu-n'hi-do, no? Perquè hi ha l'Octavi Pujades, com veieu, l'Ares Teixidor, però també hi ha el Fernando Esteso, hi ha el Gabriel, hi ha la Leticia Sabater, hi ha en Guillem Soler, el cantant dels Búhos, la Sara Escudero, la Melissa Pinto, una barreja que déu-n'hi-do. Però jo crec que ha quedat una cosa simpàtica i espero que us agrada molt i que la voteu com a millor curt. Gràcies. Això és sugestionar tot, no sé com veureu. D'acord, doncs tot seguit, a banda d'aquest curt que veurem ara, a una bala, no pararem la projecció i a continuació vindrà Càsting, un curt de Víctor de Besa. I llavors sí, ja després ens tornareu a tenir entre vosaltres. Vinga, va. Molt bé. Gràcies. Abans de continuar, sobretot recordar-vos que heu de fer votació. Teniu un paperet per després deixar a l'urna de l'entrada la vostra votació del curt com més us ha agradat. Recordeu, sisplau, no marxeu sense la votació, perquè si no... Home, si no, com faran llavors el concurs? Per altra banda, m'agradaria que la Rocío Pinto, sisplau, pugés, Helena Catalán i Mercè Faro, sisplau, un momentet, sisplau. Aquí amb el color d'organització que poso, també. Aquí, gràcies. Maria, seràs tu? No, està aquí. No? Angie, perfecte. Doncs et deixo el micro i tu mateixa. Jo? No? Val, d'acord. Us volem donar com a agraïment de la vostra participació, veniu a la llum, Caroline, com deien el Miquel dimecres, una placa d'agraïment per la vostra participació aquí avui.
I moltíssimes gràcies, continueu treballant perquè teniu una veu molt maca, preciosa, una actitud immillorable i la Rocío és una de les millors d'aquí de la vila per poder-vos ensenyar. Gràcies a vosaltres. Se'ns acaben aviat, no? Els aplaudiments, tenim com l'energia una miqueta baixa, Bueno. I jo no parlo? No, ara no, carinyo, ara no. Tu queda't aquí maca, Ja està. Gràcies, aquí a la banda dreta, de veritat, De veritat. Bueno, Carmela. Una història que ens apropa a emocions profundes i una mirada molt personal sobre la vida i els vincles humans. No sé si ha pogut venir el seu director, Vicente Mallols. Sí? Sisplau, si pots fer el favor d'acompanyar-nos aquí a la Marilyn. Otro director. Així ens explicarà una micona com ha sigut això de rodatge i així tu li pots entregar el currículum. Per cert, no et veig cap... Ah, el pendrive, no? Després el dones. Claro. Sisplau, tot teu, gràcies. Vicente Mallols. Hola. Bueno, perdone, porque acabamos de llegar justo ahora de Valencia y bueno, estoy aquí que... sí. No pasa nada. Creo que no me va a dar un ictus. Espera, que respires un poco, un fuerte aplaudimiento. Bueno, Carmela es un cortometraje de animación stop motion que está todo construido artesanalmente, todos son pues esos muñecos decorados. Yo tenía muchas ganas, la verdad es que de venir aquí, quiero dar las gracias al festival por seleccionar el corto. Y no solo yo, tenía muchas ganas de venir aquí, entonces aprovechando esto, no lo podía preparar mejor porque acabamos de bajar del coche, pero... ¿Una paella valenciana? No, ha venido la protagonista del corto. Aquí dentro. ¡Ostras! Dejamos aquí. Bueno, aquí tenéis a Carmela. Carmela cuenta la historia de, bueno, pues de una de tantas mujeres que vivió pues, en los años 30 en España durante ese momento de la Segunda República donde pues, parecía que todo empezaba a cambiar, ¿no? Donde se empezaban a conseguir y de hecho se consiguieron pues, muchos derechos sociales para todo el mundo, pero sobre todo para las mujeres, ¿no? El más significativo, pues el derecho al voto. Y justo en ese momento, pues como también todos y todas sabéis, pues hay un golpe de Estado que lleva pues eso, a un conflicto, a la guerra civil. Y lo que me interesaba contar de esta historia es que, bueno, también como me imagino que todos sabéis, hubo un movimiento popular, muchos hombres salieron a luchar al frente, se unieron a las milicias, que fue un movimiento totalmente orgánico, pero por primera vez en la historia también fueron las mujeres. Y era un poco contar eso, ¿no? Contar el por qué. Porque justo en ese momento pues también las mujeres decidieron unirse a la causa y básicamente es porque no se trataba tan solo de luchar contra el fascismo, que ya era bastante, sino también era por tratar de defender todos aquellos derechos que acababan de conseguir y que veían que se iban a esfumar, y fue lo que realmente sucedió. Y bueno, pues espero que os guste. Un placer y gracias por el esfuerzo de haber venido directamente desde Valencia para poder estar aquí. Nada, gracias a vosotros. Aprovecha el viaje y vete a una playita también a comer una paella, que aquí també les fem molt bones. Claro. D'acord. Moltíssimes gràcies. Amatem, Carmela. Quina passada. Uau, quin viatge,
Una coseta, perdó, Sònia, alias Marilyn. Recordem, sisplau, de respectar una mica la resta dels companys públic que tenim aquí, ficant el telèfon en mode avió, sisplau. Recordem que qualsevol pantalla, encara que rebeu un missatge, pot molestar la persona que hi ha al darrere, que té el mateix dret a disfrutar la ballada. Ja està. Bueno, no només dir que ai Carmela i que gràcies a totes les Carmeles, que, bueno, gràcies a elles podem gaudir del que tenim ara i que no el perdem i que encara ens queda molt per lluitar. Gràcies, Carmeles. Continuem. Tu també tens fred. Sí, l'aire està una miqueta... Sí. Bé, el cinema curt també és capaç de reunir grans noms de l'escena interpretativa i portar-los a un relat breu però intens. Tiene frío tú también, ¿verdad, corazón? Normal. I esto, clar, és que després d'això et quedes gelada. Bueno, és la temporadita de la Rebequita, eh? Sí, sí. Tomàs. El curt que veurem ara mateix, tot seguit, és un bon exemple. No me'n recordo d'exemple de què? Exemple? Un exemple de breu però intens. Això, d'un relat que es pot fer en format curt i encara que sigui en format curt es poden explicar històries que arriben molt, molt a dins. El següent curt es diu Tomàs, dirigit per Ferran Navarro Beltrán i produït per Josep Amorós. És un treball que compta amb un repartiment de luxe, igual de luxós que tots els actors i actrius que han participat al llarg de tots els curts que hem vist durant aquestes jornades. Tot seguit, Tomàs. Molt bé, el proper curtmetratge és un autèntic repte creatiu, La Mortaja, de Rafa Puerto. I ens agradaria comptar amb la seva actriu, sisplau, que pugi... Virginia Notling, que ens acompanya per dir unes paraules. Mentre direm que aquest curt s'ha rodat i editat en només 48 hores per concurs de Cortos Express, dins del marc del Festival Nuevo Cine Andaluz de Casares de l'any passat. No, me quita la... Buenas noches, buena nit. Ya está. Ya está. Bueno, estoy encantada con ellas dos. O sea, entre Marilyn y Carol Barnett. Estoy, o sea... Russell. Bueno, a mí me gustaba Carol Barnett. Bueno, tú tienes un puntazo ahí importante. Bueno, me he venido de Málaga esta mañana, la única que ha podido venir del equipo, y estoy encantada de estar aquí. Gracias al jurado por seleccionar La Mortaja. Estamos todos encantados y yo os lo hago saber. Bueno, Rafa Puerto, que es el director de este corto, él nos cuenta que La Mortaja, esto es una historia que le contó su madre, una anécdota que pasó realmente. Y bueno, ahí empieza la idea, a fraguar la idea de montar esta historia. Y luego hace una combinación muy graciosa porque coge como a sus tías reales, que mantiene el nombre de sus titas paternas, y las deja igual, o sea, les pone la misma personalidad, los mismos nombres y todo, y a partir de ahí realiza como esa ficción dentro de esa cosa verídica. Más allá de ser una comedia, La Mortaja pues quiere reivindicar y quiere poner el foco en las mujeres de más de 50 años, desde 50, incluso de antes,
para que tenga esa visibilidad, aparte de que sean, o sea, dejando atrás esta cosa de que puedan ser la madre de, la abuela de, la mujer de, sino simplemente contar las historias de ellas y sus inquietudes. Y Rafa Puerto hace mucho hincapié en este corto. Nada, es decir que bueno, que es un equipazo estupendo, de una actriz malagueña que está, por cierto, está Mercedes León, que me llevó una sorpresa súper grata cuando la he visto en Tomás, Natalia Roy, Concha Galán y una servidora, Virginia Noeltín. Y nada, que espero que lo disfrutéis tanto como lo disfrutamos nosotras rodando el corto, que nos hinchamos de reír todas. Un beso muy fuerte. Bé, només dir que ara projectarem La Mortaja i tot seguit All You Need Is Love, que és una comèdia de Dani Ruth, qui ja va participar l'any passat en aquest festival. Disfruteu. Molt bé. Anem a fer una miqueta de ritme, d'acord? Perquè ja és l'hora en punt les 9 i no pot ser això. Llavors, demano, sisplau, Juli Barrero, por favor, ¿puedes subir y acercarte a mi vera mientras te presento? Gracias. Per acabar, perdoneu, teniu temps d'aplaudir, que pot estar millor al costat, és avui l'últim curtmetratge que emetrem, el videoclip Entre tu i jo, de Héctor Romance. Aquest té un treball amb un valor afegit molt especial. Està protagonitzat per persones amb diversitat cognitiva. Per parlar-nos, aquí tenim el productor i també actor del mateix, Juli Barrero. Me puedes hablar en catalán perfectamente, eh? Escolta'm, sí. Perquè soc d'Andorra, bàsicament. Ah, collons, d'acord. Vinga, escolta'm. Ja està? És el que has de dir? Ja està. No, moltes gràcies per convidar-nos. Parlo en nom de tot l'equip. Ens fa un tremendo il·lusió i un tremendo orgull estar aquí, en aquest espai tan xulo, amb aquest públic tan meravellós i, de veritat, fa goig veure una sala així. A més, de veritat, és un plaer veient tots els increïbles treballs que s'han presentat. Vull dir que felicitats a tots els participants. Realment no sé massa bé què hi fem aquí al mig. Entre tu i jo és un videoclip que surt d'una cançó que surt de la meva experiència, del meu treball durant més de 10 anys amb persones amb diversitat cognitiva o discapacitat. Hi ha qui n'hi diu de moltes maneres. De fet, amb aquestes persones, a les quals sovint no ens parem a pensar massa bé en la seva vida, donem per fet que són infantils. La infantilització és un greu problema. Donem per fet que no tenen il·lusions, que no tenen somnis, que no tenen projectes de futur, que no s'enamoren, que no tenen una vida. I ho donem per fet. Fa relativament poc temps, a Andorra, país del primer món, lujazo, uns youtubers i un lujo. A Andorra hi va haver un cas que va ser una noia major d'edat. Els seus pares la van retenir durant diversos dies perquè no volien que es veiés amb el seu xicot, senzillament. No sé a què tenien por, a que visqués. Amb aquesta reflexió, l'Héctor i jo ens vam assentar, perquè l'Héctor i jo som molt perillosos quan ens assentem. Ens vam assentar i vam idear un videoclip que sortís d'aquesta premissa, sortís de les il·lusions, de les esperances. Amb molt poc pressupost, amb molta voluntat i amb l'ajuda de moltíssima gent hem pogut tirar aquest videoclip endavant. En el videoclip hi veureu persones amb diversitat cognitiva, o discapacitat, com hi diuen alguns, i d'altres que no, si és que tots som eternament capaços d'alguna cosa. Us convido a que feu un joc.
us convido a que mireu quins actors, quines actrius tenen diversitat cognitiva i quins no. Ja us aviso, no l'encertareu en tots els casos. Gràcies. Seguit del videoclip de la rifa, sisplau. Vinga, la rifa! Què us sembla? Sí senyor! Aviam, la mà innocent, que poques n'hi ha aquí em sembla. Vinga. Que mentre voldríem agrair, primer de tot a tu, Sònia, per al teu talante, la teva companyia, la teva amistat i el poder disfrutar avui aquí amb tu ha sigut meravellós. Gràcies, carinyo. No, també mentre venen les olletes, gràcies. Ara tornarem a fer un agraïment. Això no m'ho esperava. Vinga, 43,71 fins a 43,80. 43,71 a 43,80. Bingo. Que levante. ¡Ay, la Elo! ¡Qué hilo! ¡Elo, qué hilo! Carmen, ese es tuyo. Hola, Toni. Hola, Imma. Sònia, la música. Vale, jo diria... Anirem... No? No, és otra persona. La senyora d'allà, de blau, que està baixant les escales, gràcies. Anem cridant el següent premi per així agilitzar, que és del 0331 al 0340. 0340. ¿Qué estás en el segundo y tercer premio? Estoy en el tercer i segundo premi. D'acord. El segon premi, que sapigueu que les entitats col·laboradores de comerç local, el segon premi ha estat gràcies a Maria Pilar Arts Nail i Farners Poncillas i Fofuches i Arts Tàpia, també de Pineda. Encara que no aparegui, però que ho sapigueu. El tercer premi ha estat gràcies a la Boliana i el racó de la bellesa de Pineda. Aviam, el número 0331 fins al 0340. Aquest és el tercer premi, gentilesa de la Boliana i el racó de la bellesa. No, prefereixo la música. Hem dit 43,71 al 43,80. Ui! Del 0331, sí, és correcte? Sí. Sí. Molt bé. A vostè no li va tocar ahir o abans d'ahir? Oi que sí? Veus? Jo m'he quedat com una Primer premi del 0611 al 0620. 0611 al 0620. 0620. Ha tocat gràcies a la botiga Carolina i una paletilla de los extremeños. ¡Ay, la paletilla! ¡Madre de Dios! Extremeña. Gracias a los extremeños. Bueno, la gent que està sortint, moltíssimes gràcies per venir tots els dies, per visionar. No oblideu votar, perquè hi ha el premi de públic al millor curt. O sigui que heu de votar. No teniu excusa, voteu, voteu. I gràcies per l'assistència. Fins demà els premis. Gràcies a tots i totes.